Bé, va ser la nostra primera experiència així de fer una cosa una mica amb cara i ulls, que era fer un programa, ho veiem com una oportunitat que ens va fer molta il·lusió, i jo crec que el que ens va servir va ser per perdre la vergonya davant del micro. Al principi allò que posaves davant del micro, tremolaves i... No havíem fet res, ni a taller de ràdio, no havíem fet res, i aleshores, clar, de cop et donen això i tens el micro davant i tenies com una por, perquè jo parlava més així, i feia molta por, no? Sí, van ser pocs programes, al final no en vam fer molts, i jo crec que ens va servir per això, cada vegada estàvem més sueltos i... Sí, va tenir com dins que, bueno, ara ho veig amb una mica de vergonya, no? Quan ho he escoltat a vegades dic, mare de Déu, però... Que mal fet. Sí, que mal fet. I per nosaltres abans era com... Lo màxim. Però sí que del primer a l'últim, doncs jo crec que havia hagut de l'últim que el vam fer, bueno, fer poquets, però sí que m'havia hagut com una evolució, no? I deies, ostres, doncs, més que d'això, la por, no? Tens un micro, ningú t'havia explicat res, i bueno,